Com a consell d'infants, trobem que hem aconseguit moltes coses. Hem fet present la necessitat dels infants. Vàrem fer un mural a les escales del Serral de ses Monges. Exercim el dret a opinar. Tenim fonts d'aigua als parcs i altres punts d'Inca. Hem fet participar en la millora dels parcs infantils i àrees esportives. S'ha fet un circuit de bicicletes. Hem millorat el funcionament del Consell incorporant consellers i conselleres de cinquè de primari. S'ha renovat el títol de Ciutat Amiga de la Infància. S'han fet realitat moltes de les nostres propostes. Hem aconseguit implicar molta gent en el Consell d'Infants i les nostres propostes. Però tenim també molts reptes per davant. Que tota la ciutat d'Inca conegui el Consell d'Infants. Tenir un punt d'informació com una pàgina web i una oficina. Aconseguir més participació per part dels infants d'Inca. Tenir més espais esportius i naturals públics on trobar-nos. Fer més propostes i que es compleixin.